és una sort i estem realment emocionades en veure aquesta sala tan plena. No ens ho esperàvem perquè realment és un acte que hem muntat un dia per l'altre, amb la sort de poder comptar tant amb la Sil com amb el Salah, com amb el Mohamed a l'altra banda de la pantalla. I us volem agrair moltíssim que avui siguem tantes. Crec que tenim un problema. Ha tornat. Tenim problemes tècnics, esperem que es mantingui l'acte sense cap tipus de problema i que podem, sí, que el Mohamed ens pugui escoltar i també puguem escoltar a ell. Bé, nosaltres som la coalició Pro Complicitat amb Israel, juntament amb la comunitat palestina de Catalunya, i som avui aquí en aquest acte que el que volem és parlar de Palestina, parlar de la situació actual, però també recordant l'arrel de la violència que ens porta a 75 anys d'ocupació. I ho volem fer molt ben acompanyades de dues companyes palestines, que ara la Natàlia us presentarà, i també connectant la lluita palestina amb la lluita a l'altra banda de la Mediterrània, també contextualitzant-ho i relacionant-ho amb el que ens passa també aquí a l'estat espanyol, i amb un cas que podem veure una línia que assenyala a les polítiques racistes, islamofòbiques i colonials, de règims que el que volen al final és també deshumanitzar i generar deshumanitzant i generant com imatges criminalitzadores de terrorisme, de persones que lluiten per també connectar, per lluitar pels drets humans, i creiem que és molt important parlar d'això, de poder posar en comú aquests casos, poder donar-nos que la lluita per Palestina és una lluita compartida de totes, és una lluita per la terra, és una lluita contra el racisme, contra el feixisme, contra el colonialisme, l'imperialisme, i això el que ens porta avui aquí també a poder connectar les dues bandes del mar Mediterrani i poder reflexionar sobre l'impacte i la criminalització de les veus que defensen i que lluiten pels drets de totes i que es troben, es confronten amb règims que exerceixen polítiques totalment racistes, que el que volen fer és deshumanitzar-les i allunyar-les, i ja veurem avui expulsar-les. Llavors, jo us deixo amb la Natàlia Ahmed Abusharar, que és la presidenta de la comunitat palestina, i molt ben acompanyada de totes les persones que participaran avui, i res, que moltes gràcies per ser-hi i ens veiem, ens seguim veient, perquè ja són moltes vegades que ens hem anat veient aquests últims dies i ens seguirem veient. Així que moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per ser aquí. Des de la comunitat palestina de Catalunya us ho agraïm de tot cor. Estem en un... Sí, que estem passant, les palestines ho estem passant molt malament, portem un mes molt intens, però això ja ve de fa 75 anys, i és per això que agraïm molt a la societat catalana per tot el que està fent ara. També, com sempre, cridem sempre la mobilització, necessitem a tota la gent que surti perquè el... Estic molt contenta de tenir aquí avui amb mi a la Sil i a Salah Hamouri, que la Sil ve de Palestina i a Salah ve d'aquí, de París, i és un plaer per mi que estiguin aquí amb nosaltres. També, abans de començar a presentar, volia també agrair a l'Alice i a la Celia, que estaran traduint simultàniament a la Sil i a Salah. Començarem amb la Sil, que és oficial d'advocacia i investigadora del HAC, la primera organització dels drets humans a Palestina. El HAC és una organització palestina independent dels drets humans no governamental amb la seva Ramalla, Cisjordània. Va ser fundada l'any 1979 per protegir i promoure els drets humans i l'estat del dret del territori ocupat palestí. L'organització té com a estatus consultiu especial amb el Consell Econòmic i Social de les Nacions Unides.
La Sirena ens comentarà una mica sobre el context colonial a Palestina. Yes. Should we go on with this background noise? Thank you for the introduction, and really thank you for taking the time to be here. It's heartwarming to see the solidarity. My name is Asir, and I represent Al-Haq organization. As Natalia said, is the first Palestinian human rights organization, or the first human rights organization in the Arab world, actually. We have been working for 40 years. So for Al-Haq, we have been working for 40 years using the tool of international law. That today we see, maybe that it has been proven ineffective for the Palestinian context for more than 70 years. But today it is more evident that this tool is actually selectively applied in different contexts, but when it comes to the Palestinian people, it is unfortunately not applicable because of political will, mainly Western powers who refuse to see the Palestinian people as human being with a cause and with daily suffering from daily violence by the Zionist regime. S'ha presentat, primer de tot agraït a totes vosaltres ser avui aquí, no? Ella es diu Asil, ve com a representant del HAC, que és la primera organització de drets humans a Palestina, però també a tota la regió, no, de l'Orient Mitjà. És una organització que té un recorregut de més de 40 anys i que utilitza com a eina de treball el dret internacional, que ha fet referència que justament ara, no, s'ha provat que és una eina potser que no és efectiva, no, perquè durant 75 anys segueixen esperant justícia. I que justament davant de la situació que estem vivint avui veiem que és més evident que mai que és una eina, no, el dret internacional és un dret que també és selectiu, que s'aplica de manera selectiva, depèn de la comunitat i depèn de la part del món, i que hi ha aquesta diferència entre contextos, no, a l'hora d'aplicar-lo. També ha denunciat, no, la inacció i la complicitat dels poders d'Occident ara mateix, no, que mostren que sense compromís polític aquesta eina és totalment no és efectiva, i que estem veient, no, com aquests poders d'Occident el que estan fent ara, no, és també deshumanitzar la població palestina davant del que està passant amb la seva pròpia inacció davant de l'acció sionista a Palestina. So the human rights organization, including Al-Haq, while we use this tool, the international law tool, we have been since we have been established saying that the international community is complicit with the crimes and the daily violations happening against the Palestinian people by Israel, right? But I think at this moment, it's not even complicity. It's partnership in crime, it's partnership in genocide. What we're seeing today in the Gaza Strip is mass murder with intention to eradicate the entire Palestinian people. And this is, of course, I will talk about the context. This is not happening in vacuum. This didn't start on the 7th of October last month. It's 100 years old of a Zionist settler colonial project. This is just a continuation of that project. What we're seeing now from the international community is actually partnership in these crimes happening against the Palestinian people as a whole, from mainly major European EU institutions, the US,
international bodies like that can deter more violations, like the International Criminal Court, the UN. They are all complicit in what is happening in the Gaza Strip and against the Palestinian people as a whole. Ha tornat a fer referència, no, a l'Organització de Drets Humans, que porta més de 40 anys des del moment que es crea, no, des del moment que es crea, ha utilitzat el dret internacional, tot i fent referència a l'objectiu de l'organització, també poder denunciar la complicitat internacional davant de les vulneracions diàries i constants a Palestina sobre la població palestina durant més de 75 anys. Ha dit que, tot i que parlem d'una complicitat, no, i l'objectiu de l'organització era combatre aquesta complicitat, el que estem veient avui és que totes aquestes institucions són col·laboradores, no, formen part activa d'aquesta relació, i que estan col·laborant, no, i formen part i són culpables dels crims, del genocidi que està tenint avui lloc a Gaza, però també a Palestina. Són també culpables i col·laboradors dels crims massius, dels assassinats massius que s'estan duent a Palestina, que tenen l'objectiu d'eliminar completament a tota la població palestina. I s'ha pogut demostrar durant 75 anys d'un règim d'ocupació colonial que utilitza colònies il·legals de colons al territori, no? Que és un projecte que ja 75 anys s'iniciava i que el que demostra ara és que és només el que estem veient avui, és una continuació d'aquest projecte sionista. Llavors diu, no, recordar la complicitat però també la col·laboració, no? Com de col·laboradors estan sent tant la Unió Europea com els Estats Units, també fins i tot les Nacions Unides, el sistema de Nacions Unides i la pròpia inacció d'eines com el Tribunal Internacional, la Cort Internacional de Drets Humans. I demostra, no, que són culpables també, còmplices del que està passant avui a Gaza i el que està passant a Palestina. Now, furthermore, what these bodies and what these institutions and governments are doing, whenever they give the space for Palestinians to talk, it's giving you 2 minutes, and the first question would be, do you condemn Hamas? I'm sure we're seeing this on the media. I'm sure we're seeing this in each advocacy meeting a Palestinian is taking. While asking this question, they deny you to talk about 70 years of systemic violence against the Palestinian people. They deny you to talk about 1 month now of a genocide against people. History stopped on the 7th of October. Nothing happened before, nothing happened after. This is a continuation of dehumanization of the Palestinian people. We're talking about structures of violence against the Palestinian people, including in the Gaza situation, for example, where 2 million Palestinians live, half of them are children. This is not the first war, as you know. This is maybe the 7th war on Palestinians or offensive from the Israeli regime. For children, this might be the fifth war for Palestinians who grew up in the Gaza Strip, besieged. They have never seen anything besides this a tiny piece of land. They are under a blockade, and when we say blockade, I think we are also dehumanizing the Palestinian people when these UN reports have been saying for years now that 16 years of blockade under the Gaza Strip have rendered it uninhabitable. It's not a place for a human being to live. This was issued in 2022, 3 years before this war. There's a collapsed health system, there's poverty, people rely on humanitarian aid, and this is all because of the Israeli occupation, because of the blockade. So this is all the context that we are talking about, but I think the international community has stopped comprehending what does it mean to call a place uninhabitable, to talk about people who are growing in a place that doesn't have the basic elements for survival, while each year or 2 years there's another war bombing the people, making another trauma against the Palestinian people in the Gaza Strip. This is not the only context that when we talk about the Palestinian cause, the blockade is just one element of the context that we should keep in mind when today we look at what is happening in the Gaza Strip. There's also a system of occupation that has been happening for 50 years in the Gaza, more than 50 years in Gaza and in the West Bank and Jerusalem. When we say occupation, it's a system that
generate daily violence on the Palestinian people, in killings, in demolitions, in land appropriation, in settler violence, in detention and arrests on a daily basis. These are all systems that produce violence on Palestinians systemically. We're also talking about, even before the 1967 occupation, a system of apartheid from 1948, an institutionalized racial regime, discrimination against the Palestinian people wherever they are located, against the 14 million Palestinians, whether you are in the Gaza Strip or in the West Bank, or you are a Palestinian with Israeli citizenship, you are denied your existence as a Palestinian, whether you are a refugee, denied your right to return outside of historic Palestine. This system of racial discrimination has been imposed on the Palestinian people since 1948, and it's also part of a bigger project, which is the Zionist settler colonial project. Today, when we hear Israeli officials going on TV and saying Palestinians are human animals, Gaza should be turned into rubble, put a nuclear bomb on the Palestinians in the Gaza Strip, these are not something new for Palestinians. It's not surprising. It's just a continuation of that Zionist logic and movement and project that started 100 years ago that doesn't look at the Palestinian as a human being. Settler colonialism is premised on the idea of eliminating the Palestinian people and replacing them with a settler population. When we say today that there's an ongoing Nakba, or a catastrophe, the case of the Gaza Strip is a manifestation of that. What we saw in 1948 in the Nakba is ongoing today in more horrific ways. The only difference is that in 1948 it wasn't broadcasted on live TV. Today we are looking at genocide, ethnic cleansing, under the watchful eye of the international community, who's giving full support for Israel under the so-called guise of self-defense. Vale, jo intentaré resumir el que ha dit, que crec que moltes... Bueno, justament feia referència de que normalment, no, quan a la, com a palestines els pregunten, els hi donen un espai per poder parlar, els hi donen sempre 2 minuts i sempre la pregunta és la mateixa, no? És que si condemnen a Hamas. I això que estem veient reproduint-se, no, als mitjans de comunicació, a qualsevol oportunitat que tenen, no, de reunir-se, de tenir moments d'incidència per poder també parlar i trencar aquesta complicitat. I també el que fan és, no, simplificar-ho amb aquesta pregunta, també negant de poder parlar de la violència sistèmica que viuen des de fa més de 75 anys, i una violència que no comença el 7 d'octubre, sinó que comença el 1948 i que forma part d'un procés de deshumanitzar la població palestina. Ha fet referència també, no, al 2 milions de persones que viuen a la franja de Gaza, la meitat d'elles amb infants, no, que són persones que ara diuen potser la cinquena ofensiva com a infants, no, davant de les ofensives constants que veiem que Israel perpetra a la franja de Gaza, que són persones que viuen sota el bloqueig, i que és molt important entendre que és un bloqueig que no han sortit fora de la franja de Gaza, que han viscut amb sotmeses, no, a aquesta violència sistèmica i estructural, i que això les deshumanitza, no? Que són 16 anys de bloqueig, i que és molt important que també entre les conseqüències d'aquest bloqueig, no? Que moltes vegades oblidem que la comunitat internacional caracteritza o exemplifica com un lloc inevitable, no? Que no és un lloc per viure. Això hem d'entendre que és conseqüència d'aquest bloqueig total i de l'ocupació i de les pràctiques d'apartheid i de càstig col·lectiu, que fan que la franja de Gaza avui estigui a punt, no? A la límit del col·laps, de necessitar i dependre de la assistència humanitària, i que és molt, molt important recordar que tot això és conseqüència de l'ocupació, no? I que això ja les Nacions Unides ja ho deien molt abans de començar el 7 d'octubre, sinó que és una qüestió que veiem que es repeteix constantment, perquè són també les persones de la franja de Gaza i també d'arreu de Palestina que viuen del trauma i del trauma constant, no? De veure's també afectades per aquestes ofensives constants,
I diu que el que està passant avui a la Franja de Gaza o aquest element del bloqueig militar a la Franja de Gaza és només un dels elements del que es veuen sotmeses les persones palestines que viuen sota un sistema colonial tant a l'àrea Cisjordània, tant a Jerusalem com a la Palestina del 48, que es veuen sotmeses a una violència diària que és sistèmica i estructural, com també pot ser la detenció i violacions constants dels seus drets en temes de mobilitat, de tots els aspectes de la seva vida. Recordar que Israel implementa pràctiques d'apartheid des del 1948 que s'estructuren a partir d'una discriminació racial, d'un règim que és totalment racista, que diferencia entre les persones dels milions de persones que viuen a Palestina, que diferencia en les persones que tenen una carnet d'identitat israelià a la Palestina del 48 i que segueix negant a totes les palestines que viuen la diàspora fora del món, que són refugiades, el dret a retornar a la seva terra. És un sistema basat en la discriminació i que forma part d'un projecte molt més gran, que és aquest projecte colonial d'ocupar tota la terra, de simplificar i deshumanitzar les persones palestines, i que ser molt conscients que quan Israel les qualifica com animals parla d'aquest atac d'assassinar-les a totes elles, d'acabar amb la població palestina, d'utilitzar bombes nuclears, no és res nou, sinó que forma part d'aquest sistema colonial i aquesta lògica sionista d'acabar totalment amb la població indígena, que és aquest projecte colonial de poder reemplaçar a la població indígena que hi vivia. Parlem d'una Nakba constant, contínua, que no només comença el 7 d'octubre, sinó que comença el 1948, i diu que l'única diferència del 1948 al que està passant actualment és que actualment estem vivint una neteja ètnica, un genocidi retransmès a les nostres televisions, i que això encara enfatitza més la complicitat de tots els estats que amb la seva inacció o fins i tot amb el seu suport mostren la seva total complicitat amb el règim colonial i sionista israelí. I think I ended on self-defense. And we all hear about self-defense from world leaders right now. They're defending Israel because it has a right to self-defense, right? So one important point to keep in mind, even legally speaking, so this is not me, the angry Palestinian, saying no, Israel doesn't have a right to self-defense, because even the international law that they designed, the world powers, the major world powers in the West, that say that colonial power, occupying powers, do not have a right to self-defense against the people they occupy. We are talking about 50 years of occupation, so no, Israel does not have a right to self-defense against the occupied population. What does international law say instead? That the international community is not saying is that the Palestinian people have a right to resist their being subjected to colonial domination. We talk about under international law here, which is the language that supposedly the international community understands. We talk about the right to self-determination, which is a right that is supposed to be protected and respected and has been recognized for the Palestinian people by various UN resolutions and treaties and so on, and from different bodies. The right to self-determination is not just a term. It means the right of people to decide their own future politically, socially, culturally, economically. And in order to have that, they can't have occupation and apartheid regime and colonization ongoing for 70 years. And in order to practice the right to self-determination, they can resist by all available means. Case in point, with the word terrorist being applied in the Palestinian context, that I myself, I'm considered by the Israeli state as a terrorist, because I work in a human rights organization. Who is a terrorist in the Palestinian context? It's the child who holds a stone against a military tank. It's the human rights defender who is using international law as a tool. It's the armed group resistance who are using armed force against military occupation. Anyone who uses any tool is a terrorist or an anti-Semitic, and being suppressed in different forms, whether we kill you or arrest you or deport you or criminalize your work, you are not allowed to use any tool to resist this colonial domination. What we're seeing today is that even the international law paradigm is flipped
and is not allowed for the Palestinian people to even use to have this tool to be applied in the Palestinian context. We see in other situations, like in Ukraine, the right to resist of the Ukrainian people is not only recognized but supported. They are given, they are trained to use Molotov cocktails, and this is an aggression or an occupation that pretty new compared to the Palestinian cause that has been happening for 70 years now. I don't like to talk about statistics, which is the main thing that we are now covering when we talk about, unfortunately, the situation in Gaza Strip, but I think the tremendous amount of killing and mass destruction is worth firstly highlighting in numbers, and then maybe understanding and pausing on these big numbers to understand the human implication on every single person who is affected, not only in the Gaza Strip. Every Palestinian in Palestine and outside of Palestine is now affected by the ongoing genocide. We are talking, today is one, we are marking 1 month since the genocide on the Gaza Strip, with 10,000 Palestinians killed in the Gaza Strip. 4,000 of them are children. And I think we need to pause on these numbers. We need to pause when we say entire families are being wiped out. When we say children are being transferred to the hospitals with their names on their hands because their parents are afraid that they're not gonna be surviving together as a family. We have to pause on every single story we are seeing on the TV, including journalists receiving while live stream and being live on TV the news that their family has been killed, and then the next day continuing to report on the situation in Gaza. We're seeing horrific stories. This is all the killings that is happening while people do not actually have the time to grieve, because they're searching for food, they're searching for water, and they're searching for survival, basically. They're losing their family members en masse. Like now, if you say, oh, I lost 6 family members from my family, you say thank God, because other families have been wiped out from the registry in the Gaza Strip. So I think with the human level on this, I will end with the thing that now we are advocating for a ceasefire in the Gaza Strip, right? Which is very important. We don't want more bloodshed and loss of life in the Gaza Strip. We're also calling for the entry of fuel and electricity so that the people can actually survive, because the death toll or the killing toll that we have right now is not the actual casualties. There are people under the rubble. There are people who might die because of starvation, because Israel is using deliberately starvation to eradicate the Palestinians in the Gaza Strip. So it's not only about ending or having a ceasefire, and this is the danger where we, as Palestinians or as people in solidarity with Palestine, we need to keep in mind that after there's a ceasefire, we do not turn our eyes and it's like it never happened, and then the next year there's another war on the Gaza Strip. This is the time for political mobilization to address the root causes that keep the Gaza Strip or other parts of Palestine and the Palestinian people continue to be subjected to cycles and cycles of violence and destruction and genocide. What we're seeing now in the Gaza Strip, like Israel is not even, it's the entire machinery of Israel, it's working on 2 million Palestinians in Gaza, while also completing the genocide against other Palestinians. I think Salah will address more on the violations in the West Bank and against the prisoners, the intensified violence across all Palestine. Every single Palestinian is now subjected to increased violence. So the propaganda that Israel uses is that its war is against Hamas, and the media and the international community is picking up is not only false, but also evident in the last month in what we're seeing in escalated violence across Palestine. In the West Bank, the killings, like 2023 before the 7th of October, was the deadliest year for Palestinians in the West Bank since the Second Intifada, or since 2005. There has been 205 Palestinians killed before the 7th of October. In the last month, the Israeli forces and settlers
killed 150 Palestinians. So we're talking about skyrocketing violence, we're talking about skyrocketing arrests as well. Settlers as well, who are part of the Zionist settler colonial project, they're just another instrument to displace the Palestinian people, are now increasing their violence against Palestinians. They are already armed, as illegally present in the occupied territory. They now come to Palestinian communities in the West Bank, threaten you with arms or kill you. There has been killings by settlers, threaten you to leave your homes. 900 Palestinians have been displaced since the 7th of October because of settlers, who are the civilians, supposedly. Palestinians also in 1948 land, or what is now Israel, are also subjected to repression from the Israeli government. The so-called only democracy in the Middle East is banning protest right now among Palestinians with Israeli citizenship. The Israeli police came up with a video saying, we ban protest, and if anyone wants to go to the street and protest for Gaza, you are welcome, we will ship you to buses to the Gaza Strip. So this is the logic of the Israeli regime, how it treats the Palestinian people. You can't even express your solidarity and your identity as a Palestinian. Palestinians with Israeli citizenship are now being fired from their work, from their universities, just over social media posts. They are being arrested over social media posts. So this war is against the Palestinian people as a whole. What we should do is not stop mobilizing when the ceasefire happened. We should mobilize for ending the blockade, ending the occupation, having all powers in the international community at least stop arms trade with Israel, stop trading military, economically with Israel, as well cutting the diplomatic relationships with Israel. These are some of the steps we should and keep pushing for as people of conscience, because when we say crime against humanity of genocide or apartheid, the word crime against humanity, it's because it's not only affecting me as a Palestinian who is not only in Gaza, but it's affecting every single human being of conscience who should feel that these crimes should end it. And even under international law, these crime against humanity obligates the states and the major powers to intervene and sanction Israel and hold arms embargo. What we're seeing is the opposite. So I think I will end with this, is maybe something positive with all the negativity, is that the real change actually comes from the people. We are inspired with the protests that we're seeing across Europe and across the globe. And I think the voices of the people should prevail over the voices of these governments who are trying to impose a genocide and green light war crimes in Palestine. We should be strong, we should remain strong, and I thank you for being here. Ha començat, no, de la manera que havia acabat l'última intervenció, no, que us he traduït, és parlant de que ara es parla del dret d'autodefensa d'Israel, no? I deia que més enllà de parlar com a Palestina, sinó també parlar com a, des d'una perspectiva totalment legal, no? El que diu el dret internacional és que un poder colonial no té el poder de defensar-se against el poble ocupat, no? És aquesta distinció entre ocupant i ocupat. I deia que justament, per tot el contrari, el dret internacional, no, el que sí que diu és que un poble ocupat té dret a resistir, un poble que està subjecte, no, a aquesta dominació colonial té dret a resistir i té dret a l'autodeterminació, que és un dret respectat i a més inclòs per moltes resolucions de les Nacions Unides, no, per molts tractats que veiem que segueix sent negat, no? És el dret el dret humà de tota la població palestina a decidir econòmicament, políticament, de totes les maneres possibles, i de poder resistir per tots
els mecanismes possibles, no? I per resistir en contra d'aquesta ocupació que, com hem dit, porta 75 anys duent-se a terme. També deia, no, que és molt important recordar que quan Israel utilitza el terme terrorista a l'hora de parlar de la població palestina, diu que justament ella de l'organització que prové el HAC és una de les organitzacions considerades i designades com a terroristes per ser una organització de drets humans que lluita pels drets de la població palestina, i es pregunta, no, de qui és el terrorista aquí, no? És el nen que subjecta una pedra, o és el defensor de drets humans, no, que utilitza el dret internacional per combatre les violacions constants d'un règim que utilitzen, un règim militar colonial. També la negació, no, i la utilització del concepte terrorista el que ens porta és també poder justificar el que està passant avui, aquest genocidi, però també justificar que tota la lluita per poble palestí de solidaritat és un moviment que és antisemita, no, oblidant el dret a resistir de la població palestina i també aquest context de 75 anys de colonialisme. És un dret, no, que veiem que és sent negat constantment per tota la població palestina, però que sí que veiem que s'aplica en altres territoris, com hem vist a Ucrània, no, que és un dret, el dret a resistir és un dret lloat que s'ha vist totalment comptat amb el suport total per part de les institucions, que fins i tot han facilitat, no, a nivell d'exportar i bueno, mostrar el seu suport constant, i que justament veiem que ara és negat, i que s'ha negat no només ara, sinó 75 anys d'ocupació a Palestina. Diu que no li agraden les estadístiques, però que els números són tan xocants que també hem de ser conscients que darrere de cada número hi ha una persona, i que hem de ser capaços d'aturar-nos a cada número i ser conscients de l'abast i de la magnitud que representen. Són uns números totalment desproporcionats i elevats, i que hem d'entendre, no, la magnitud d'aquest genocidi que s'està encara duent a terme avui. Parlem de només un mes, no, del que porta, de que s'ha, des del 7 d'octubre a l'actualitat, que és un mes d'aquesta agressió, d'aquesta ofensiva a la Franja de Gaza, que ha acabat amb més de 10.000 persones, de les quals 4.000 són infants. I hem de pensar que totes aquestes persones també són famílies que s'han totalment esborrat del registre de persones de la Franja de Gaza. Hem de pensar, no, de totes les persones, de tots els infants que arriben a l'hospital després de ser rescatats sota la runa amb el seu nom al braç, perquè els seus pares el que volen és que siguin reconegudes, identificades, no? Hem de pensar, no, que cada d'aquests números és una història que també, no, veiem amb les persones periodistes que fan cobertura al que està passant a la Franja de Gaza i que han de viure en directe l'assassinat i la mort dels seus familiars, i que 5 minuts després o el dia següent han de seguir, no, donant cobertura del que està passant, com el que està veient, una pràctica de càstig col·lectiu, però que com tot i així continuen, no, explicant el que passa a la Franja de Gaza. Estem veient històries horrífiques, o sigui, que la població palestina actualment no té temps de respirar, perquè el que està és buscant viure i sobreviure davant de la situació que està passant, amb la incapacitat també d'aquest dol massiu de famílies senceres, no, que fins i tot famílies que perden gran part de la seva família no es poden comparar amb famílies que fins i tot han perdut a tothom completament, i que són famílies que han totalment quedat esborrades del registre civil. Diu que és molt important que ara sí que demanem un alto al foc, i que és molt important demanar-lo i aconseguir-lo, però perquè no volem més sang, però que és molt important que això també s'acompanyi de l'entrada d'electricitat, de benzina, de l'ajuda humanitària a Gaza, recordant que moltes de les persones que moren assassinades pels bombardejos, però que també moren sota la runa per no poder ser rescatades, també moren moltes d'elles de gana, no? Deixant-les morir de gana deliberadament per part de l'ocupació, que també és una de les seves estratègies. Així que això no només volem un alto el foc, sinó que també volem demanar que després de l'alto el foc seguim, no? Que seguim denunciant el que passa a Palestina, que demana l'organització i la mobilització global de totes per fer front a aquest cicle de violència, de destrucció i genocidi que estem vivint, que no s'acaba amb un alto el foc, sinó que continua, i que després el que diu, que justament el Salah de Bosos incidirà una mica més en la situació a l'àrea de Cisjordània i la situació de les persones preses, que també exemplifica molt aquestes pràctiques de càstig col·lectiu diàriament a Palestina. Diu que... Bueno, justament això, no? Que hem de recordar que també l'àrea de Cisjordània, abans que comencés aquesta agressió el 7 d'octubre,
era l'any amb més morts després de la segona intifada del 2005. És un any que abans del 7 d'octubre comptava amb més de 200 persones assassinades per Israel i que encara ara segueixen no sumant-se els números amb més de centenars de persones mortes. També hi ha milers de persones que han sigut desplaçades a la força, no només per l'ocupació sinó també pels colons il·legals, no? Que estan totalment armats i que actuen de manera impune en contra de la població palestinera de Cisjordània. I també ha recordat a les persones que viuen a la Palestina del 48, el que es denomina actualment com a Israel, no? D'aquesta democràcia, l'única democràcia de l'Orient Mitjà, que el que fa és ara mateix perseguir i prohibir manifestacions, prohibir detenir a qualsevol persona que mostra, que publica a les xarxes qualsevol solidaritat amb el que està passant amb la població palestina a Gaza, no? I el que fa no és de, no, de fins i tot publicar un vídeo avisant i amenaçant de dir si el que feu és mostrar solidaritat amb el que passa a Gaza, el que farem nosaltres és enviar-vos a vosaltres també a Gaza. Finalment ha acabat que és molt important, no, és molt important acabar potser amb un missatge positiu dient que se sent inspirada totes elles per les mobilitzacions que s'estan duent a terme a tota Europa, que arriben, que són molt importants seguir mobilitzades al carrer, que hem de demostrar que el que importa aquí són les veus de les persones i no les veus de les institucions, que són còmplices, i que hem de seguir en aquest camí de fent sentir la nostra veu, de sentir organitzades al carrer i això, de dir que estava molt agraïda també per ser totes aquí i que moltes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies a Sir, Shukran Iktir, i també a la Cèlia, moltes gràcies per la traducció. A continuació escoltarem el Salah Hamouri. El Salah és franco-palestí de Jerusalem, defensor dels drets humans, advocat i antic pres polític. Ha estat objecte de persecució israeliana des que tenia 15 anys, quan va patir una feria de bala l'any 2000. Va ser detingut per primera vegada als 16 anys, i des de llavors s'enfronta a l'assetjament judicial i administratiu continu per part de l'ocupació, com detencions arbitràries, prohibicions de viatge, arrestos domiciliaris, separació de la seva família, vigilància, la revocació il·legal de la seva residència permanent a Jerusalem i la seva deportació de Palestina. El cas de Salah Hamouri evidencia la pràctica generalitzada i sistemàtica d'un règim d'ocupació d'apartheid. Endavant, Salah. Bonsoir a toutes et à tous. Je vais parler en français, du coup. Bonsoir. Et pour la traduction, je ne veux pas être très long. Tout d'abord, merci pour l'invitation d'être parmi vous ce soir. D'habitude, c'est quand la situation politique est plus calme, on va dire, on reste un peu plus concentré sur la question des prisonniers politiques, la question de mon essai personnel dans la question où on parle de tous les prisonniers politiques, mais vraiment aujourd'hui, la situation est plus catastrophique avec tous les milliers et des milliers de gens qui sont tués et assassinés quotidiennement. Je vous remercie parce que c'est un moment important pour nous, pour les Palestiniens, d'être aussi nombreux aujourd'hui et aussi nombreux et nombreuses qu'on l'a vu il y a quelques jours dans les rues. Et j'espère que pour la semaine prochaine aussi, ça va être la même chose, parce qu'on est bien convaincus que cette solidarité internationale, elle fait partie des moyens de résistance des peuples palestiniens, elle est partie des pressions qu'on peut les utiliser sur les gouvernements occidentaux, mais aussi sur le gouvernement de l'occupation. Bueno, primer dic que és el primer cop a la vida que trobeixo francès, així que, sisplau, comprensió i amabilitat, i si algú em vol ajudar al públic. Bona nit a tothom. Precisament per la traducció farà les intervencions més curtes. Dic que moltíssimes gràcies a totes les que esteu aquí per la invitació. Que normalment quan parla en públic parla més del seu cas privat, però encara que ens trobem en un moment d'assassinats molt elevats, un moment de massacre molt elevada,
i que ell sempre intenta no parlar només del seu cas en concret, sinó de tota la situació de tots els presos polítics. Com hem dit, ara estem en una situació de catàstrofe total, d'assassinats de milers de persones cada dia, i per això és tan important per elles com a palestines que hi hagi tantes persones que s'estiguin solidaritzant, que estiguin anant al carrer, perquè això forma part d'aquesta resistència palestina. Ser al carrer és important, que la propera setmana ens seguim manifestant, perquè és una manera de pressionar els governs occidentals i també el govern de l'ocupació. Alors, je vais commencer par la question de ce qui se passe aujourd'hui. C'est vrai que c'est dur d'analyser politiquement les choses, comment ils vont se développer, parce que chaque jour, on a des nouveaux éléments et on ne peut pas voir l'image en complet. Mais on a des points et on a des lignes générales politiques sur lesquelles on peut s'appuyer pour peut-être pouvoir analyser. Mais je pense que ce qui s'est passé après le 7 octobre, ce n'est pas une riposte pour ce qui s'est passé le 7 octobre. Je pense que les Israéliens, avec les Américains et leurs alliés, que ce soit les Français, les Allemands et les Britanniques surtout, ils ont sorti le plan qui était préparé depuis des années pour les Palestiniens. Et qui s'est passé, et qu'il était en train de se passer en silence, en Cisjordanie, dans le territoire de 48 et à Jérusalem. Et à Gaza, c'était clair que le plan y fait partie. Alors je pense que les déclarations de le Premier ministre de gouvernement de l'occupation, qu'il a déclaré dès le début qu'on va changer la face du Proche-Orient. C'est exactement les mêmes termes, les mêmes mots utilisés par Condoleezza Rice lors de la guerre de 2006 contre le Liban. Aujourd'hui, de nous dire que, de nous vendre la mensonge que c'est une guerre contre d'Israël qui va contre la Hamas, c'est plus acceptable pour nous. Pour nous, c'est une guerre qui est déclarée totalement contre tout le peuple palestinien partout dans la Palestine historique. Doncs és difícil d'analitzar. És difícil d'analitzar el que està passant ara mateix, ja que cada dia hi ha nous elements, però tot i així i fa que això costi veure una imatge completa, però bueno, es pot intentar veure algunes línies polítiques. El que està clar és que el que està fent Israel no és una resposta al que va passar el 7 d'octubre, i el que està clar és que Israel i Estats Units, i amb la complicitat de França, Alemanya i Gran Bretanya, fa temps que tenien aquest pla d'erradicar el poble palestí, i que feia temps que estaven passant moltes coses en silenci a Cisjordània, el 48 i a Jerusalem. I està clar que a Gaza hi havia un pla, que és el que va anunciar el primer ministre del govern d'ocupació, que és que a partir d'ara canviaran les coses, que és, i estem veient clarament, no?, que això no és una guerra entre d'Israel a Hamas, sinó que és una guerra contra tot el poble palestí. I perdoneu, perquè una frase que crec que no l'he acabat d'entendre, però és semblant al que el 2006, Condoleezza Rice... Va dir la Condoleezza Rice a la guerra del Líban. Vale, gràcies. Alors du coup, ça veut dire quoi changer le Proche-Orient? Ça veut dire effacer totalement le peuple palestinien pour nous. Si vous vous souvenez bien, il y a deux semaines, quand Netanyahu était aux Nations Unies, il a montré la carte, ce qu'on appelle Israël entre guillemets, il l'a mis sur l'entier de la Palestine. Il n'y avait pas un État palestinien sur sa carte. Et aujourd'hui, la guerre qui est déclarée, elle est venue pour traduire cette carte qu'il a montrée. Aujourd'hui, le plan, il est clair. Les Israéliens, ils sont en train de pousser les Palestiniens du nord de la Cisjordanie, d'évacuer le nord de la bande de Gaza vers le sud de la bande de Gaza, pour essayer de pousser les gens à sortir sortir de Gaza, de faire une déportation de toute une population. Et les Américains, ils ont préparé ça avec les régimes arabes réactionnaires, malheureusement. Quand le premier tour de ministre des Affaires étrangères américain, quand il est venu, il a fait la première visite
chez l'occupant israélien, et après il est allé aux États-Unis, au Qatar et à compagnie, et il a préparé le terrain pour la déportation des Palestiniens. Et ils ont parlé des chiffres détaillés. Ils ont parlé de 1 million et quelques dans le désert de Sinaï. Ils ont parlé de quelques centaines de milliers dans le Qatar, au Soudan et dans quelques pays, et laissé une minorité palestinienne de 500 000 ou 700 000 Palestiniens dans la bande de Gaza. Ce plan politique, il n'est pas que pour Gaza. En Cisjordanie, on voit la même chose. En Cisjordanie, depuis le 7 octobre, 165 Palestiniens assassinés par l'armée israélienne, des dizaines de maisons détruites par l'armée israélienne. Toutes les vagues des arrestations, des milliers des arrestations. Aujourd'hui, on peut dire qu'il y a, depuis le 7 octobre jusqu'à aujourd'hui, 2240 Palestiniens de la Cisjordanie arrêtés, quelques centaines de Jérusalem, et il y a au moins 150 des Palestiniens de 48 arrêtés. Alors, c'est toute une guerre déclarée sur l'ensemble des Palestiniens. Netanyahou, ce qu'il a déclaré avec son gouvernement, qu'on veut la déchéance du gouvernement de Hamas, et ça c'est pas vrai. Le but, c'est d'en faire sortir les Palestiniens de la bande de Gaza et annexer la Cisjordanie totalement. Les Palestiniens de Jérusalem, ils sont déjà dans une situation spéciale, et les Palestiniens de 48, qui sont normalement citoyens de l'État d'Israël, qui vit à l'apartheid total, eux aussi, ils vivent sous pression. Depuis le 7 octobre, ce qu'ils ont fait les Israéliens, c'est déclarer l'état d'urgence. L'état d'urgence, ça veut dire il y a des précautions qu'on prend contre les Palestiniens, et sauf contre les Palestiniens. És clar que això era un pla pensat, perquè fa unes setmanes abans de l'escalada de violència a Gaza, Netanyahu va anar a la ONU i va ensenyar un mapa de tota la zona d'Israel-Palestina on no hi havia cap... va fer que tot fos Israel, no hi havia cap mostra de l'estat palestí. Llavors això mostra clarament la intenció pensada del govern d'Israel des de fa molt de temps. I estem veient que aquesta guerra és la manera com traduir aquest mapa en una realitat. Està molt clar aquest pla. S'està intentant evacuar a tota la població del nord de Gaza al sud, amb l'objectiu de que s'acabi deportant tota la població de Gaza, i sabem que els Estats Units, juntament amb Israel i amb països àrabs reaccionaris, porten molt de temps pensant això, no? Hi ha hagut visites d'Estats Units, per exemple, reunions amb països com Qatar, que han estat preparant el terreny per tot això, i on inclús s'han arribat a parlar de xifres, no? S'havia arribat a dir que 1 milió de palestins haurien d'anar al Sinaí, s'havia parlat d'alguns milers a Qatar, de mantenir uns 700.000 a Gaza, etc. A Cisjordània, des del 7 d'octubre, hi han hagut 65 palestines assassinades, veient cases, desenes de cases destruïdes, hi han hagut milers també de detencions. Podem parlar des del 7 d'octubre de 2.240 detingudes, a Jerusalem també, i a Palestina el 48, 550. És claríssim que això és una guerra contra tot el poble palestí. I Netanyahu, juntament amb el seu govern, estan trobant maneres d'implementar aquest pla. Les palestines de Jerusalem, que recordem ja viuen en una situació especial, i que les palestines del 48 viuen sota un apartheid total. Des del 7 d'octubre, Israel ha declarat l'estat d'emergència. Llavors, hi ha polítiques concretes que només afecten les palestines, les quals ja estan sota molta pressió. Llavors, és claríssim que el pla de Netanyahu és el d'annexar totalment Cisjordània i de treure totes les palestines de Gaza. Juste encore deux mots sur la situation actuelle. Je pense que les Américains, ils ont donné aux Israéliens
d'essayer de faire le plan d'ici jusqu'à le 12 avant, parce que c'est pas parce qu'ils ont peur des régimes arabes, mais parce qu'il y a il y a l'appel à une réunion de ils ont appelé une réunion de la Ligue arabe, une urgence réunion de la Ligue arabe. Et ils ont pu juste se réunir le 12. Alors, à mon avis, on a une semaine où il peut vraiment intensifier les massacres d'ici à une semaine. Et aujourd'hui, on a vu, en détruisant tous des blocs dans le nord de la bande de Gaza, parce que les gens, ils ont pris une décision de ne pas sortir. Parce que c'est plus, pour nous, c'est inacceptable, pour nous et pour les Palestiniens, surtout pour les gens de Gaza, c'est plus inacceptable, c'est même pas dans les imaginations que les Israéliens nous fait une deuxième Nakba. Alors tu les vois, les gens qui sortent de sous les maisons détruites en disant, on reste, malgré qu'on a perdu beaucoup de notre famille, mais on va pas sortir encore une deuxième fois de notre terre et de notre patrie. Et c'est vraiment, il faut comprendre que cette guerre, elle est vraiment dans un contexte mondial. C'est pas une guerre, il y a les Américains, il y a les forces spéciales américaines qui sont sur place. Il y a des blessés et des morts parmi eux, la force Delta. Il y a des Français qui sont, des experts militaires français qui sont sur place, des Italiens et des Allemands. De ça, on est sûr, on a des vidéos, on a des informations, on a tout ce qu'il faut pour prouver qu'il y a au moins 4 armées qui participent dans une guerre. Il y a, en plus de ça, il y a tous les porte-avions les plus avancés des États-Unis qui sont venus dans le Méditerranée. Il y a la sous-marine nucléaire française qui est arrivée. Il y a une deuxième sous-marine nucléaire américaine qui va arriver dans la région. Et si ça continue comme ça, on n'est pas loin d'un glissement qui peut faire une guerre régionale. C'est ce qu'ils essayent d'éviter, les Américains. Mais à mon avis, la question la plus importante, que c'est combien de temps les Palestiniens peuvent résister et être résilients à Gaza. À mon avis, la population et les résistants, on va dire, à Gaza, ils sont prêts pour une long terme guerre, même s'il y a des pertes, même s'il y a des... C'est dur pour nous de le dire, mais à mon avis, et les déclarations, et il y a déjà un glissement dans la région. On a vu la participation du Yémen dans les attaques, de l'Irak, et en plus, les Américains, ils étaient pris dans la surprise, ils n'étaient pas prêts pour ça. C'est pour ça qu'ils ont demandé au début un peu de temps, parce que depuis longtemps, ils ont évacué la majorité de leurs bases armées, que ce soit en Irak, au nord de la Syrie et dans le Proche-Orient. Il n'y a pas assez de forces sur place. C'est pour ça qu'ils ont demandé, aux Israéliens d'attendre quelques jours ou 10 jours, les premiers 2 jours, avant de lancer l'offensive terroristique surtout. Alors, je pense que la question est là. Combien de jours Gaza peut résister à cette offensive? Tot això està passant en un context mundial, no? Estem veient que als Estats Units està clar que tot aquest pla l'ha ideat amb Israel i que ha demanat per la setmana del 12 una reunió d'urgència amb la Lliga Àrab. I creiem que durant aquesta setmana és quan s'intensificarà més els atacs contra la població civil. Estem veient que avui mateix han destruït tot un bloc sencer, perquè la gent a Gaza, la gent palestina a Gaza, han decidit que no volen marxar. Per nosaltres és inimaginable pensar en una segona Nakba i ens trobem que hi ha persones que han perdut a moltíssims membres de la seva família, veuen que si marxen igualment destrossaran les seves cases i estan decidint quedar-se. Hem d'entendre que tot això passa en un context mundial. Que no només Israel està present als Estats Units, està present França, està present Itàlia, està present Alemanya. Sabem del cert que hi ha
diferent, que hi ha participació d'aquests països a través dels seus exèrcits. A més, hem de pensar que s'estan enviant els portaavions més avançats. Hi ha un submarí francès que ja ha arribat, també un submarí estadounidenc molt avançat que també està de camí. Llavors diu que és dolorós, que tot i que Estats Units no volia que això esdevingués una guerra regional, és molt possible, és una possibilitat que acabi passant, i que una pregunta que és molt dolorosa és de quant de temps els palestins a Gaza podran seguir resistint i seguir sent resilients. Sabem que Estats Units no estava preparat per les respostes que hi estan havent, i que per això creiem que va demanar a Israel que esperés amb l'ofensiva terrestre, ja que no esperaven aquestes reaccions per part de Yemen. I per això, que és una pregunta dolorosa, però que és de que quant de temps les palestines de Gaza podran seguir sent resilients i resistint. Je reviens sur Gaza à la fin de mots, mais ce qui me concerne, c'est un sujet un peu sensible pour moi, c'est la question aujourd'hui des prisonniers politiques palestiniens. Aujourd'hui, depuis la déclaration de l'état d'urgence chez l'occupant israélien, ils profitent pour vraiment commettre des massacres quotidiens, pas que à la bande de Gaza et pas que en Cisjordanie, mais aussi dans les prisons israéliennes. Le 7 octobre, le chiffre il était à 5200 prisonniers politiques palestiniens. Aujourd'hui, on en est à 10500 prisonniers politiques palestiniens, c'est-à-dire 5000 personnes arrêtées dans un mois. Il y en a 2240 de la bande de Cisjordanie et le reste de Gaza. Les prisonniers de Gaza, on n'a aucune information depuis. Ils sont interdits totalement d'avoir tous les prisonniers depuis le 7 octobre. On n'a pas de visite, ni des avocats, ni des familles. Ils sont totalement coupés. On a juste les témoignages des gens qui sortent de prison au moment de leur libération. Il y a des crimes qui sont commis. Il y a trois prisonniers qui sont morts dans les prisons israéliennes à cause de la torture physique, et des milliers et des centaines qui sont blessés au moment de leur arrestation. Chaque nuit, on a des vagues massives, des centaines qui sont arrêtées. La façon facile, ils rentrent, ils prennent la personne, ils le tapent, ils cassent la maison, ils les menottent mains, pieds, et les ramènent dans les centres des interrogatoires. La torture physique, elle continue jusqu'à l'arrivée en prison. Parmi ces 2240 de la Cisjordanie, il y a au moins 200 enfants arrêtés, des enfants de l'âge de 12, 13, 14 ans jusqu'à l'âge de 18 ans. Il y a 64 femmes arrêtées, 24 journalistes, 14 députés palestiniens. Al final de la xerrada tornaré a parlar de Gaza, però vull parlar d'un tema que és molt sensible per mi, que és la situació dels presos polítics palestins, perquè estem parlant molt de la massacre que està cometent l'estat ocupant a Gaza, però és important també que parlem de les massacres que estan parlant a les presons. El 7 d'octubre hi havia 5200 presos polítics palestins. Ara, un mes més tard, hi ha 10500. Per tant, hi ha hagut 5000 detencions en un mes. D'aquests 5000, 2200 són de Cisjordània. Els altres són de Gaza, d'aquí absolutament no tenim cap mena d'informació. Des de l'1 d'octubre, tots els presos polítics se'ls hi ha negat les visites i inclús les visites amb advocats. L'única informació que tenim és de testimonis que quan surten poden explicar el que saben. Hi ha hagut tres presoners polítics palestins que han mort degut a la tortura física per part de l'exèrcit. Hi ha hagut centenars que han estat ferits
durant, durant la detenció. Estem veient que hi ha un patró que es va repetint, que és que van a la casa, torturen, fan mal, destrossen la casa i aquesta tortura segueix fins que arriben al centre de detenció o la presó. D'aquestes 2.240 palestines detingudes de Cisjordània, hi ha 200 infants, estem parlant de nens i nenes de 12, 13, 14 anys fins als 18, hi ha 54 dones, 24 periodistes i 14 diputats. La dernière chose sur la question des prisonniers aujourd'hui, depuis le 7 octobre, le chiffre des prisonniers en détention administrative aussi il a augmenté. Aujourd'hui, il y a 2070 prisonniers en détention administrative. Je veux expliquer rapide c'est quoi. La détention administrative, c'est une loi qui a été faite par le mandat britannique avant l'occupation israélienne de 1948, et les Israéliens l'ont reproduit, l'ont réappliqué sur les Palestiniens. C'est un ordre militaire qui permet à l'armée israélienne d'arrêter n'importe quel Palestinien pour une période entre un mois et six mois. Ces périodes sont renouvelables, ça veut dire que tu peux recevoir plusieurs ordres. Tu peux passer des mois et des années en prison. Cette détention, elle est basée sur un dossier de sécurité secret. Ni l'avocat ni le prisonnier a droit de savoir pourquoi telle ou telle personne est en prison. Moi, je l'ai vécu en tant que prisonnier en détention administrative, mais aussi je l'ai vécu en tant qu'avocat quand je suis devenu avocat. Après, il n'y a pas le moindre, il n'y a pas de jugement, il n'y a pas de tribunal, il n'y a pas de preuve, il n'y a rien dans le. Tu sais pas pourquoi les personnes sont en prison. Le dossier, il reste discret entre le procureur militaire et les juges militaires. En fait, cette façon de détention, à mon avis, aujourd'hui, 2070, elle est juste utilisée pour la destruction systématique de la vie des gens, que ce soit social ou autre, parce qu'elle est utilisée massivement avant, mais spécialement ces jours-là. L'última cosa que vol dir en relació als presos és parlar que també ha augmentat moltíssim la xifra dels presos en situació de detenció administrativa. En concret, hi ha 2.070 presos més que es troben en aquesta condició i que vol explicar. La detenció administrativa és una llei britànica que ja existia abans de la creació de l'Estat d'Israel i que la força ocupant israeliana ha reaplicat. És una llei militar que permet detenir a qualsevol palestina pel període entre 1 i 6 mesos i que es pot anar allargant eternament. Quan es deté una persona d'aquesta manera, no s'informa ni a l'advocat ni a la persona detinguda per què se l'està detenent. Es diu que és per un dossier secret, que això ni l'advocat ni la persona detinguda tenen dret a saber, i ell explica que això ho ha viscut com a presoner quan ha estat a la presó, però també ho ha viscut com a advocat. I hem d'entendre que en aquesta situació vol dir que no hi ha ni judici, no hi ha ni tribunal, i que ell creu que avui en dia aquest sistema de la detenció administrativa és utilitzat per destruir de manera sistemàtica el moviment palestí. Dernière chose. Je reviens sur la question politique parce que elle est la plus urgente aujourd'hui. Aujourd'hui, malheureusement, dans la bande de Gaza, il y a des milliers d'enfants tués. Les actes de la mort des gens, des enfants, ils sont signés même avant l'acte de naissance. Aujourd'hui, on est dans une état de urgence. Parce que je pense que la continuation de ce génocide, on peut l'arrêter. Vous devez vraiment savoir et comprendre que votre présence ici ce soir, mais surtout votre pression sur les gouvernements d'être nombreux et nombreuses à chaque appel à une manif, et c'est très important pour nous. Pour les Palestiniens, de voir chaque samedi et chaque dimanche qu'il y a des milliers et des milliers de gens qui sont, des centaines de milliers qui les soutiennent, ça apporte le moral, et pas que le moral, politiquement,
ça fait le fait sur les pressions sur les gouvernements. Aujourd'hui, cette solidarité internationale que vous menez, elle fait partie de la résistance palestinienne, elle fait partie de la lutte du peuple palestinien. Ça a fonctionné avec le Vietnam, ça a fonctionné avec l'Algérie, ça a fonctionné avec l'Afrique du Sud, et surtout elle va fonctionner avec les Palestiniens. Cette combinaison de lutte commune entre le peuple... Cette combinaison de lutte commune entre les peuples a démontré historiquement qu'elle fonctionne. Cette combinaison entre la résistance et la solidarité aussi, elle a fonctionné. Avec vous, avec vos efforts, avec la résistance palestinienne, on montrera et on démontrera aux Israéliens et leurs alliés dans la région que la Palestine n'a jamais été et la Palestine sera jamais une terre sans peuple, pour un peuple sans terre. Merci. L'última cosa a nivell polític, ara mateix és el més urgent del que cal parlar, perquè hem d'entendre que a Gaza inclús s'han donat casos on s'ha firmat el certificat de defunció abans que el certificat de naixement dels infants davant de tants assassinats d'infants. És superimportant que entenguem la urgència i que ell creu que es pot parar aquest genocidi i que hem de saber la importància que és de la presència de totes nosaltres aquí, però imprescindible és la presència de totes nosaltres a totes les convocatòries per pressionar els governs. És imprescindible que cada dissabte, cada diumenge, siguem milers, siguem centenars de milers protestant, manifestant-nos, que això no només apuja la moral política de les palestines, sinó que sobretot fa pressió als nostres governs, i que aquesta combinació entre la solidaritat internacionalista i també combinat amb l'existència palestina, això hem vist que va funcionar a Vietnam, hem vist que va funcionar a Algèria, a Sud-àfrica, i hem vist que també funcionarà a Palestina. Que és important que totes entenguem que amb la nostra solidaritat formem part de la resistència del poble palestí, que formem part de la lluita del poble palestí, i que totes aquí, aquesta combinació de solidaritat i amb tota la resistència palestina, demostrarem a Israel i a tots els seus aliats que Palestina mai va ser una terra sense poble per un poble sense terra. A continuació tindrem el Muhammad Said, que ho podeu veure allò. El Muhammad és del Marroc, és defensor dels drets humans, és president de l'Associació per la Defensa dels Drets de la Comunitat Musulmana. Va arribar amb 10 anys a Reus, on ha residit més de 30 anys amb la seva família. Ha sigut un interlocutor i actor clau a Catalunya per la defensa de la comunitat musulmana i contra el racisme, amb una gran presència a activitats socials arreu de Catalunya. El 18 d'octubre del 2022 el van detenir quan sortia de casa seva, acusat per la policia per radicalisme ideològic. El 19 de novembre va ser finalment deportat al Marroc, després d'haver estat detingut en un centre d'internament a Barcelona. Muhammad... Gràcies.
ho provo aquí, vale? Un home que encén. Ara, encén. Sí, sí, molt bé. Espera, Pau, però jo t'ho vas dir amb el micro. Vale, sí, sí, sí. Vale, aviam, ara. Sí, ara sí. Molt bé. Sí. A veure, m'ho fa matar, ara. Abans funcionava. Abans funcionava. Tu em sents bé? A veure, parla. Hola. Ara sí. Hola. Ja està. Hola. Hola. Endavant. Bona tarda. Em sent bé? Sí. Comença, comença, comença. Vale, començo. És que no sé si està fent o no, però bueno, començaré. Abans de res, una de les gràcies als organitzadors d'aquest acte, un acte tan important com aquest, i donar les gràcies als dos ponents, a l'Estel i al Salà. Bueno, tal com ha dit la companya, la Natàlia, doncs, jo vaig viure a Catalunya durant 30 anys, des dels 10 anys, des de l'any 92 fins al 2022, l'any passat. Vale? He estudiat, he fet tota la vida allà, i les meves arrels, la veritat és que les sento que són d'allà de Catalunya i em sento part del país. I bueno, la meva història va començar quan vaig sol·licitar la nacionalitat espanyola després de 30 anys, que bueno, la Policia Nacional em va denegar la nacionalitat espanyola, però no només em van denegar la nacionalitat espanyola, sinó que em van denunciar per radicalització i, bueno, i va ser una persecució cap a la meva persona perquè l'única cosa que ells aportaven per justificar alguna cosa d'alguna manera la meva criminalització era tota la meva activitat que jo feia com a activista de defensar el dret de la comunitat musulmana i d'intentar doncs, vetllar perquè la comunitat musulmana tingués els seus drets. Moltes vegades la comunitat musulmana veu que els seus drets són vulnerats per la mateixa administració i nosaltres, l'entitat que jo presidia, com a Associació per la Defensa del Dret de la Comunitat Musulmana, doncs intentava vetllar perquè la comunitat doncs, tingués els seus drets sempre constitucionals, no demanàvem res que estigués fora de la llei, o sigui, sempre utilitzant el marc jurídic intentar que la comunitat musulmana obtingués els seus drets. Jo vaig rebre la notificació d'expulsió el 5 d'agost del 2022. Vam començar una lluita durant 3 mesos fins al 19 de novembre que vaig ser expulsat. Durant aquells 3 mesos vaig rebre el suport de l'Ajuntament de Reus, que són els que em coneixen i saben de la meva activitat de cara a la ciutat, de cara a la província de Tarragona. Alguns polítics es van presentar per parlar amb el subdelegat del govern i ells en tot moment van dir que ells no tenien cap constància d'aquest informe i que aquest informe doncs, venia des de Madrid. O sigui, una gent que no coneix de res, que no sap la meva activitat ni sap de la meva vida, em criminalitza i al final doncs, m'expulsa. Tinc que dir també que la meva expulsió és una expulsió administrativa. O sigui, jo en cap moment m'he pogut defensar davant un jutge per desfer el relat de la Policia Nacional. ¿Vale? És la mateixa policia la que fa l'informe i la mateixa policia la que executa l'expulsió sense que passis per cap jutjat.
Moltes vegades sorprèn i et diu això no, no és possible a Espanya, doncs sí que està passant, no només a mi, sinó que està passant a moltíssima més gent de la comunitat musulmana. Se'ls està criminalitzant i utilitzant una llei racista, que és la llei d'estrangeria, per expulsar doncs, les persones que ells vulguin, al·legant que són persones radicalitzades i que són un perill per l'Estat. Amb això doncs, poden justificar d'alguna manera l'expulsió sense que passi per cap jutjat. Jo vaig ser detingut el 18 de novembre al voltant de casa meva per la Policia Nacional. Em van dur, van intentar la meva expulsió el primer cop el 19 d'octubre i es va paralitzar la expulsió perquè van rebre el suport de molts partits polítics, els partits polítics de Catalunya, la CUP, l'Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i en Comú Podem, que van paralitzar la expulsió. I el que va fer doncs, la Policia Nacional, en vez de deixar-me anar perquè no podien executar la expulsió, em van internar en un centre d'internament, el centre d'internament de la Verneda a Barcelona. Com sabeu, els centres d'internament són presons racistes, perquè només hi ha gent d'origen immigrant, no hi ha gent espanyola. També tinc que dir que vaig ser la primera persona que, encara que tenim tota la documentació en regla, doncs em van posar en aquest centre d'internament. Normalment la gent que els ingressa en aquest centre d'internament són gent que estan en una situació irregular i una situació... Llavors també tota la documentació en regla i aquest cas tenia feina fixa, tenia tota la vida, tota la meva vida feta en el meu. També tinc que dir que vaig estar 30 dies aïllat, o sigui, vaig estar en un mòdul d'aïllament durant els 30 dies, no vaig tenir cap contacte amb els altres fronters. Vaig estar totalment aïllat fins que es va executar la meva expulsió el dia 9 de novembre. Una de les coses que em crida molt l'atenció és que aquests dies, sobretot amb el tema de Palestina, és que l'informe policial, la Policia Nacional, per justificar que és una persona criminalitzada, radicalitzada, deien que donava suport a Palestina. O sigui, vosaltres creieu que, avui en dia una persona que doni suport a Palestina se li pot acusar que és una persona radicalitzada? Veient el que estem veient, l'apartheid, no? Com s'està intentant d'alguna manera doncs, erradicar a tot un poble, eliminar tot un poble. Portem més de 10.000 assassinats, més de 10.000 assassinats, dels quals més de 4.000 són nens i nenes, en un mes. A la guerra d'Ucrània, en un any, no han mort tantes persones com han mort en aquests dies a Palestina. I la comunitat internacional en silenci. És que de veritat, és que no sé com, què és el que hem de fer o què és el que hem de dir perquè la comunitat internacional intervingui d'un cop i que pari aquest apartheid contra el poble palestí. El que em dol moltíssim és que també hi ha mitjans de comunicació, hi ha moltes persones que tenen milers de seguidors a les seves xarxes socials que intenten blanquejar l'exèrcit sionista israelià. Intenten blanquejar-los dient que a Palestina els col·lectius LGTBI no tenen els seus drets, les dones no poden anar sense vel. Tot això és mentida, tot això és mentida. Tot això no pot servir per blanquejar el que està passant avui en dia a Israel. La veritat és que nosaltres com a persones que no tenim cap poder, només podem fer això, visualitzar tot el patiment que està patint el poble i intentar doncs, recolzar-lo d'alguna manera. I gràcies. Moltes gràcies, Muhammad.
Donarem pas a preguntes, tenim molt poc temps, però si algú té alguna pregunta per Nasir, Alem Hamad o Salah. I want to speak in English. Thank you for joining, and it's a pleasure to be here with you. I'm also from Bethlehem, from West Bank, coming to you to discover, to tell you a message, why you should stand with Palestinians, with Palestine, with Gaza, with all what is happening there. Simply, when you support us and stand with us, you increase your freedom in this country. Imagine 30 days of massacres and genocide, and your media is not mentioning and talking about it. What kind of democracy we are living here? That's why you should stand up with Palestine. 30 days of massacres, and every single minute since Asil said that 4,000 children were killed, now the number is more. And the media here is not talking about it. So when you compromise with your solidarity with Palestine, you compromise with your freedom in this country. So stand for Palestine and stand for justice. Imagine how they are banning you from knowing what is happening there. And that is for a purpose. This is a challenge for all us, for all of us, in order to stand with the people who are living in injustices all over the world, including Palestine. Thank you very much. No. Cal reducció? No? Sí? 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 Sí. Bueno, molt ràpid. Que Mahmoud també és palestí, ve de Betlem i vem un missatge molt clar, no? Que diu que la solidaritat amb Palestina no l'hem d'entendre com una cosa externa, sinó que és una cosa que ens afecta directament, i que lluitar per Palestina és una lluita també per la nostra llibertat, no? Perquè estem parlant d'una massacre de fa 30 dies i els mitjans no ens estan informant bé del que està passant, no? Quin tipus de democràcia llavors tenim en aquest país, i que hi ha un interès molt clar darrere d'això. Per tant, que lluitar per Palestina és lluitar perquè se'ns informi bé, és lluitar per millorar la nostra llibertat també en el nostre país, que la nostra solidaritat amb Palestina és una lluita per la justícia, i que ens estan prohibint de saber què és el que està passant. Diu que les xifres que ha donat la CIL abans inclús són més altes ara, les xifres de mort, i que hi ha un interès molt clar en que els mitjans de comunicació no informin bé del que està passant, que la lluita per Palestina és la lluita de tots els pobles, i que ens hem d'implicar per aconseguir la llibertat en Palestina. No, jo era una qüestió, bueno, una miqueta con lo que deia el company d'abans, estem tots, evidentment, i la lluita del poble palestí ara és la nostra, i té que ser la nostra, evidentment, i en aquest sentit jo us vull anunciar i informar, val, de algo que suposo que podem fer i farem tots, segurament, en els nostres barris i en els nostres territoris, que és muntar comitès, val, per el treball que ells estan fent, i que sigui, val, i nosaltres sin el vocero de la veu del poble palestí, val? Comitès de suport. Val? I en aquest sentit, volien informar que a Sants, al districte de Sant Montjuïc, ja hi ha, val, gent que s'està mobilitzant, però també volien plantejar fer un comitè ampli, i per això el dissabte pròxim, l'11, al matí, a les 11:30 farien una assemblea aquí a la plaça de Sants, que us invitem, val, a totes les que esteu o sigueu de Sants Montjuïc,
com si voleu vindre més gent, però sobretot és com això que volem fer aquí, que ens costa també, que hi ha gent en la universitat, en l'hospitalet i en altres llocs que està fent, lo fent lo, ampliant els barris d'on vivim. I recordo a Sants Montjuïc a les 11:30 el dissabte, us esperem. Informació sobre els presoners. Où est-ce qu'on, où est-ce que je pourrais chercher des informations sur les prisonniers politiques s'il y a une page, une organisation, voilà. Alors il faut voir sur le site de l'association qui s'appelle Ad-Damir. Ad-Damir, c'est une organisation dans laquelle je travaille, c'est une organisation pour la défense des droits des prisonniers. Chaque jour, ils mettent les informations qui concernent les chiffres et les détails des prisonniers. Il y a quotidiennement des informations et il y a le rapport de la semaine qui sort chaque semaine pour parler de ce qui se passe dans les prisons. J'ai une question un peu dure. Je pense que tu es tout à fait conscient du racisme dans lequel on travaille. Que ça veut dire que les sources arabes sont souvent disqualifiées par beaucoup de gens qu'on essaie de convaincre. Est-ce que vous êtes en collaboration avec des sources de gens blancs, entre guillemets, pour convaincre les racistes qui ont besoin d'écouter d'autres gens blancs Écoute, Això, primer que... Ho sento, eh? Però quan dius suc, vol dir... Fons. Vale. Doncs primer la resposta que on es pot trobar informació sobre els presos polítics palestins, diu a la pàgina d'Ad-Damir, Ad-Damir és www.addamier, està al cartell.org, és on ell treballa i cada dia estan actualitzant informació sobre la situació dels presos polítics i què està passant, la xifra, si puja o baixa, i es fan informes setmanals sobre com està la situació dels presos polítics. I ara la pregunta del company era que en el context, en el moment, no, en el món en què vivim, on hi ha tant racisme, que com es combat i si no s'utilitzen fonts només àrabs, sinó fonts... Podríem decidir directament que no intentem convèncer els racistes i potser és el que hauríem de fer, però em trobo molt sovint en una situació de parlar amb gent racista que pot literalment contestar per si això és una associació ara. I que llavors per intentar que aquesta gent vingui a les manifestacions, doncs serveix si hi ha una... Alors moi je pense un raciste qui veut pas comprendre, il veut pas le comprendre même si tu lui ramènes n'importe quelle source, que ça soit blanc, arabe ou je sais pas quoi. Un raciste c'est un raciste, il va jamais comprendre ce qui se passe dans l'autre côté. Moi notre source, elle est confiante. Moi, j'ai travaillé des années dans cette association. On a des avocats, on a aussi des alliés européens. C'est nous qui fait le premier travail sur place, mais notre travail est partagé par plusieurs et des dizaines des ONG européens de confiance entre guillemets. Mais moi, franchement, dans cette situation-là, je suis pas là pour convaincre un raciste qu'il y a de la torture dans les prisons israéliennes. Ils vont pas. C'est comme en France, hein, aujourd'hui en France, on est face à une situation, je vais aller un peu plus loin de la détail, mais aujourd'hui en France par exemple, on est face à une situation raciste très difficile. C'est juste la semaine dernière où ils ont permis aux Français, aux Palestiniens de sortir manifester dans les rues. Alors après 23 jours, 24 jours, on a eu l'autorisation de sortir. Et ces racistes ou ce régime,
ils pensent que l'interdiction de manifestants, elle va pas ramener le message, ou elle va pas ramener les photos qu'ils arrivent de Gaza vers le peuple français. C'est totalement débile, mais c'est une prise de position politique qu'ils expriment en interdiction des manifestations. Alors je pense que ce soit le racisme en général ou les personnes, s'ils ne veulent pas comprendre, ils ne vont pas comprendre, hein, même si tu les ramènes sur place dans les bombes de Gaza, ils vont trouver les prétextes pourquoi ils arrivent à les bombes de Gaza. Ell creu que els racistes no comprendran per moltes fonts que els hi ensenyis, no? Els ensenyis qualsevol tipus de font que els hi ensenyis, no ho creuran, i que un racista sempre serà un racista i que mai entendrà. Diu que la feina que fa Damir és molt lloable, que on hi ha, que ell ja fa i treballa des de fa molts anys, on hi ha advocades, i la feina principal la fan elles, però treballen amb aliades europees, i perdoneu que no entenc la meva lletra, que ara a França s'està vivint una situació també molt i molt delicada i molt racista, que per exemple han estat prohibint manifestacions, han tardat més de 23 dies en donar autorització per poder fer manifestacions, i això és una manera que el règim té molt racista, que creu que si prohibeix manifestacions que no arribarà el missatge del que està passant a Gaza, no? Que no es veuran les fotos del que està passant a Gaza, i això és una decisió molt política, la de prohibir manifestacions. Ell ha dit que, no? Doncs que qui no es vulgui creure que hi ha tortures en presons israelianes, o qui no es vulgui creure que estan caient bombes sobre Gaza, que bàsicament que els racistes sempre trobaran la manera de justificar el que fa Israel. Yo pienso que la situación en España es bastante diferente, en Cataluña, bastante diferente que la que hay en Francia. En Francia estamos enfrente de una derecha que cada vez más se radicaliza sobre las posiciones de la extrema derecha. Bueno, aquí vemos la misma cosa, pero con bases diferentes. Aquí se juega mucho sobre la cuestión nacional y allí muchísimo sobre la inmigración, y sobre todo la inmigración magrebí y musulmana que hay en Francia. 10% de la población en Francia es más, es musulmana. Hay una fuerte comunidad judía potente, y da realmente el gobierno, para justificar su posición, para defender la posición de Israel, se ha basado esencialmente sobre de ligar el problema palestino al problema del islamismo en Siria, de Daesh, y como hubo atentados en Francia importantes, y acaba de haber uno hace un mes de un profesor que no tenía nada que ver con Medio Oriente, pero se sirven de esto y crea una situación muy complicada, pero que no es la situación de aquí. Jo només volia dir per aclarir, jo soc periodista, treballo en un gran diari de Barcelona, i el Hack i el Damir són fonts de referència perquè fan un treball boníssim, perquè documenten professionalment el seu treball. No us estic tirant floretes, explico la veritat, vull dir que, i perquè són referent en matèria de documentació de vulneracions de drets humans i la situació en les presons, i fan la feina tan clara que ningú la pot qüestionar, i això serveix a Brussel·les, serveix a la ONU. Una altra cosa és que després es tradueixi en acció, però la feina ningú pot qüestionar, que són fonts, diguem-ne, totalment fiables. El Hack, a la Mia, teniu les webs de moment encara, i han sigut les dues considerades terroristes i il·legals per estar d'ell d'una manera absolutament injustificada. Jo us volia fer una pregunta a tots dos en relació al tema de si veuríeu la possibilitat de l'esclat d'una tercera intifada avui que fos més semblant a la primera que a la segona. Si hi ha algun espai perquè en una situació tan extraordinària i tan brutal com la que estem vivint ara es pugui produir alguna cosa semblant al que va passar la primera intifada avui.
C'est seulement une question. Alors, je pense que le contexte de la première intifada, il est venu dans un contexte un peu spécial. La deuxième, la même chose, après les échecs des accords d'Oslo, l'échec du processus de paix et compagnie. Aujourd'hui, on est dans un contexte totalement différent. Aujourd'hui, jusqu'à Oslo, les Israéliens prétendent, même si c'était derrière, c'était pas, ils acceptaient plus ou moins, pas l'État palestinien, mais un genre d'autodétermination, ce qui a été fait à Oslo. Aujourd'hui, on est face à une situation mondiale qui est totalement changée et une scène israélienne qui est totalement changée. Aujourd'hui, on est face à... c'est pas que, parce que moi, je n'aime pas le gouvernement de l'extrême droite. Parce que ici, en Europe, ils aiment dire le gouvernement de l'extrême droite, comme si le gouvernement de l'extrême droite est tombé tout seul du ciel. Non, on est face à une société d'extrême droite. Une société de colons, une société armée, une société qui participe au génocide quotidien. On l'a vu avant la guerre, on l'a vu aujourd'hui. Aujourd'hui, l'énorme distribution des armes qui est faite aux colons qui participent aux arrestations, qui participent au génocide, qui participent dans tous les détails. Alors on est face à une société totalement à l'extrême droite armée. Je pense qu'avec ce qui se passe aujourd'hui, après le 7 octobre, on a dépassé la question d'une intifada. Parce qu'une intifada, c'était un réflexe sur une situation qui n'allait pas, sur un désespoir, que ce soit politique ou social ou économique. Aujourd'hui, on est face à une guerre. Ce n'est plus une intifada, c'est une guerre de génocide, de nettoyage ethnique. Je pense que après le CMM, même moi j'étais bien convaincu avant, mais après le 7 octobre je suis plus convaincu qu'on est plus dans le terme où les Palestiniens ils luttent pour certaines demandes d'améliorer leurs circonstances de vie ou non. Aujourd'hui, avec tout ce qu'on a vu après le 7 octobre, je pense qu'on est on a le droit en tant que Palestinien de parler, de lever notre voix et de dire on parle d'une libération nationale. C'est une libération nationale. Maintenant, aujourd'hui, après tout ce qui s'est passé à Gaza, tout ce qui se passe en Cisjordanie, je pense qu'il faut une voix politique qui porte tout ce qui s'est passé après. Cette voix politique, elle doit parler aujourd'hui. Parce que la solution de deux États, elle n'existe plus. Les Israéliens, ils ne veulent pas une solution de deux États. Moi, de mon point de vue, il y a pas mal des Palestiniens qui la partagent. Pour nous, la solution sera un État démocratique pour tous les gens qui vivent dedans. Mais un État démocratique qui passe par la résistance des Palestiniens, qui fait payer le projet sioniste le prix de son occupation, sans pouvoir faire payer l'occupant le prix de son occupation, il ne va jamais rendre les droits aux Palestiniens. Je pense qu'on parle de ça aujourd'hui. Et je pense qu'il y a sûrement une voie politique qui va porter ça dans le futur. Ajudeu-me, perquè era complicat. Aviam si ho faig, bé. A més, se m'ha acabat el paper. Aviam. Diu que ell creu que la primera intifada es va donar en un context molt especial i la segona intifada també es va donar en un context molt especial i que ara llavors van venir els acords d'Oslo, però que ara ens trobem en un context molt diferent. Diu que fins als acords d'Oslo hi podia haver un debat sobre, i fins i tot s'acceptava d'alguna manera una certa autodeterminació del poble palestí, però que ara ens trobem en una situació totalment diferent. Diu que ell no li agrada gens quan parlen de govern d'extrema dreta perquè dir això sembla com que caigui del cel. Diu que és important ser conscients que estem parlant d'una societat israeliana d'extrema dreta que forma totalment part d'aquest genocidi i d'aquest apartheid cap al poble palestí. I només cal veure la quantitat de colons, la d'armes que se'ls ha donat per part del govern d'Israel aquests dies. Per tant, que no és un govern d'extrema dreta, sinó que és una societat d'extrema dreta armada. Llavors, per tant, ell diu que
ell creia, ell abans del 7 d'octubre podia pensar que la intifada era una possibilitat, però ara ja no creu, perquè ara ja no estem en la situació d'intifada, sinó que estem en una situació diferent, que és una guerra, un genocidi, una neteja ètnica. I ell diu que el que cal ara mateix és una veu política, no?, que parli de liberació... Necessita una veu política. Sí, així, que cal una veu política que parli de liberació nacional, que estem en un context on els dos estats ja no existeixen, Israel no ho vol, que ell, com altres palestins, amb el que creuen és en un estat democràtic per amb igualtat de drets, de drets per totes, però que això no passarà sense fer-li pagar factura a l'estat ocupant per tot el mal i tot el dolor que està causant, i que aquesta situació només canviarà si es fa pagar al règim ocupant, i que això és el que cal, és una via política que defensi això. Realmente una solución de dos estados. Sí, eso lo he dicho. Sí, que justamente piensa que falta poco de estado democrático. Lo he dicho. Y que tiene que nacer una fuerza política para llevar este poder. Así la cuestión es que yo he I will not repeat what Salah has said, but maybe on the one two-state solution, building on what we need as Palestinians. We need, first of all, to understand that even if we have a two-state solution or one-state solution, the Palestinian people might be still colonized, because the problem is not with the form of the future of the Palestinian, the structure, right? It's with, as Salah has said, dismantling and decolonization of the Zionist project, ending the occupation, ending, dismantling all the structure of this regime. Because if we do not do this process of decolonization, we could have a one state with everyone, but we, as a Palestinian people, would still be colonized. So the major problems we have is that we need to pursue this decolonization process. One of the major problems or obstacles for the Palestinian people is the Palestinian authorities, who do not represent the Palestinian people. They're just a governing body. And we need to have a political body that represents the entirety of the Palestinian people, including through a democratic process to ensure that the Palestinian in Lebanon, the Palestinian in Jordan, the Palestinian in the diaspora, the Palestinian who has an Israeli citizenship in the West Bank and in the Gaza, we all have a say about what is the future for the Palestinian people. It's not for a European policymaker to come and enforce a two-state solution that has been dead for decades. But it's not as well for me as Asil to decide on what is our future as a Palestinian. It's all of us as Palestinians, we need to decide on our future. The main problem before we reach that stage is that we need to eradicate and dismantle this Zionist project that looks at us, it doesn't even look at us as humans, that wants to eradicate the Palestinian people. And this is where we, as I said before, keep mobilizing for political change, including through ongoing protests even after the ceasefire, ongoing political pressure even after the ceasefire, to keep pressuring the government to sanction Israel, to impose arms embargo, to end the trade with the settlement enterprise, keep boycotting Israeli products. Every single step or action, even if you think it's simple, with the momentum and with great pressure from the people around the world, it could bring change for the Palestinian people. Yes. Ha comentat, no, en relació, també per afegir a la intervenció de Salah, i per comentar en relació a la solució de dos estats, diu que el que hem d'entendre, no, que igualment que s'aconsegueix, no, una solució d'un sol estat
les persones palestines seguirien encara sota l'ocupació, no? I el que necessitem, el que és molt important, és entendre que s'ha de desmantellar, que s'ha de destruir tota l'estructura del règim colonial que s'ha construït, no? I és un procés de decolonització que és el que és necessari, perquè tot i que hi hagués una solució de només un estat, seguirien encara sota l'ocupació. I que aquest procés de decolonització, no, compta amb un obstacle important també, no, que és l'autoritat palestina, que és com l'actor governamental a Palestina, que no representa a la població, diu que no és representativa de totes les persones palestines, i que el que es necessita per un procés de democratització, un procés de colonial, no, és que totes les persones palestines, totes les persones palestines de la diàspora, al Líban, a Jordània, arreu del món, aquí també a Catalunya, totes les persones de Cisjordània, de Gaza, de Jerusalem, de la Palestina del 48, tinguin una veu representativa que els hi pugui, no, decidir i dur a terme aquest procés de colonial i democràtic, i que no ha de ser la veu de cap persona, cap institució de les Nacions Unides ni de la Unió Europea qui decideixi, no és ni tan sols ella, sinó que necessita, no, totes les veus de les palestines que se sentin representades per arribar a aquesta, per mirar el futur, no, i aquest procés de colonial que s'hauria de dur a terme per entendre el final del règim colonial, que és molt important erradicar el projecte sionista, que ni tan sols les mira a elles com a persones humanes, i que és per això que segueix dient i repeteix que ens hem de seguir mobilitzant, que hem de seguir els carrers, que hem d'estar constantment al carrer manifestant-nos, perquè fins i tot després de l'alto el foc, no, necessitem accions, necessitem sancions, necessitem també demanar l'embargament de les armes a Israel, i també seguir demanant amb accions constants per fer pressió, per demanar responsabilitat, rendició de comptes a Israel, no, i per aconseguir un canvi per la població palestina i per Palestina en general. Així que seguim al carrer. Moltíssimes gràcies un altre cop a la Sil, a Salah i a l'Emhammad, també a l'Alice i a la Celia, i en especial moltíssimes gràcies a totes vosaltres. Gràcies per fer aquesta lluita, una lluita compartida, i recordar-vos que dissabte fem manifestació a Barcelona, a les 5 de la tarda està sortint a Ona. Necessitem molta, moltíssima difusió, i us esperem a totes allà.